Vine a brodar el mantell de la Verge. Això és el que estan fent veïns i veïnes de la localitat d'Oliva. Estan veient allà, estan fent la seva puntadeta a aquest mantell de la Verge dels Desemparats, passant a col·lectius, associacions, entitats i, com no, responsables polítics, perquè d'aquesta iniciativa té molta responsabilitat el regidor de Turisme d'Oliva, Quino Calfa. Quino, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani, com estàs? Bueno, suposo que, bueno, molta participació. La gent tenia ganes de vindre a fer la seva aportació a aquest mantell de la Verge dels Desemparats. Com sorgís aquesta iniciativa? Pues quasi pràcticament va ser de casualitat, perquè un dia que viatges a València, no, per assumptes de l'Ajuntament, vaig veure una cua enorme en la plaça de l'Ajuntament i vaig preguntar què era, i em van dir: estan fent aquesta acció. I quan vaig arribar a Oliva vaig cridar, vaig dir: mira, m'agradaria que vinguera a Oliva el manto i poder bordar així en Oliva i no desplaçar la gent d'Oliva a València. I ja el dic, van ser molt amables i immediatament en dos dies em van donar torn i mira, ja estan així. I ja t'has encarregat, Quino, de que estiguin implicats, digue jo, entitats festives, col·lectius, associacions... Sí, va ser el primer que vam implicar primer que res la Setmana Santa i les parròquies i automàticament falles, col·lectius com pugui ser el Festes de Sant Francesc, de Sant Roc, de la Verge del Rebollet, i a partir d'ahir han anat sumant-se més gent. Durant tot el dia, matí, vesprada, estan així, esteu així en la Casa de la Festa, bueno, i així no paren. Comentaves tu que els veïns venen no només d'Oliva, sinó de pobles veïns. Sí, farà un ratet, mira, gent d'Ondara, de Benifairó de la Valldigna, de Rafalcofer, de Pego, han acudit així a Oliva per a poder bordar un poquet el manto. I estarem, doncs mira, fins a les 2, perquè per la vesprada al final n'hi ha més pobles que volen i anem a donar un poquet de possibilitat a més pobles, però sí, està així molt bé, la veritat. Oliva ja forma part de la història en ese mantell nou de la Verge dels Desemparats. Sí, estaven dient-ho, perquè dient, bueno, ja no el tornarem a veure més, dic, jo 100 anys més no vaig a durar, per lo tant, és difícil de que de 600 anys puguem veure que estem així, però sí, espero que això funcioni. La gent que està venint té moltíssima il·lusió, i inclús n'hi ha gent que se'n va plorant perquè ha tocat part del manto de la Verge, que no hi ha oportunitat de tocar-lo, però molt bé. Pues bueno, anem a seguir parlant, anem a veure si ens pot atendre en aquest cas. Ell és una cara coneguda en aquesta participació de Maestros de la Costura, Jaime Guillem, Angelita Suay és el nom. Anem a veure si podem parlar, perquè ell és el que està allà atenent a les persones. Segur que sí, i és molt simpàtic, ja ho veureu. Gràcies. Pues, seguim nosaltres en la Casa de la Festa d'Oliva. Bueno, estem així, és així, en aquesta taula és on ve la gent, jo vaig a sentar, és el que fa la gent, veïns, veïnes, així en Oliva, per a fer la seva puntaeta així, en el mantell de la Verge dels Desemparats. I qui s'acarrega, ja veuen, segur que sona la seva cara, Maestros de la Costura, recorda, en Televisió Espanyola. Ell és Jaime Guillem, Angelita Suay, molt bon dia. Molt bon dia, moltes gràcies per vindre. Bueno.
Un plaer estar ací. Bueno, el que estem veient és fantàstic. Tu t'encarregues, no?, d'atendre les persones que venen ací, que venen, alguna se li solta la llagrimeta, no? Sí, així estem, i rebenta tota la gent que vol vindre a donar la seva puntadeta en el manto de la Mare de Déu, i és de veres que la gent s'emociona moltíssim. La gent prega, plora, riguem, així passen moltes coses. En este trosset passen moltes coses. La veritat és que no para. Ara hem ocupat aquesta cadira, però això és un no parar, veritat. Fins a les 2 és continu la gent que passa. Sí, n'hi ha pobles que tenim fins a 2 hores i mitja de cua, i està passant moltíssima gent. La veritat és que estem molt contents en l'acollida de la gent. Clar, aquesta iniciativa, el títol exacte, vine a brodar el mantell de la Verge. Recordem, tot això és per a celebrar el centenari de la coronació. Això entra dintre del centenari de la coronació, de totes les coses que s'estan fent, i era una iniciativa que volíem regalar-li algo del poble valencià a la Mare de Déu, fet per el poble valencià i costejat per el poble valencià. Per això portem una urna perquè cadascú doni el que vulgui, els donatius, per poder pagar el manto. I és un regalo que estem fent els fills a la nostra mare. Tu eres el responsable encarregat de fer aquest mantell a la Verge. Això és un moment únic, impagable, podríem dir, o seria exagerar una miqueta? No s'exagera res, perquè en el que estem recollint és de veres que se cobrís una xicoteta part de lo que costaria fer un mantell així. Jo no sé si és massa, ja per últim. Jo podria pegar una puntadeta? Claro. Què he de fer? Mira. Perquè jo d'agulla i fil... Agarra esta agulla, nulo. Sí? És molt fàcil. És molt fàcil que fem aixina. Mira, jo t'agarro el micro, vale? Espera, en lleva les ulleres. Sí. Tens que punxar, jo faig el foradet ahí per dir a la gent on té que posar l'agulla. Ahí. Poses l'agulla. Ara per baix del teler estires de l'agulla. Sí. Estirem, estira. Fenomenal. I ara jo faig un altre foradet perquè la gent sàpiga per on té que punxar. Per baix del teler, de baix cap amunt, té que punxar ahí. Té que tornar a posar? Correcte. Uf, que complicat. Jo ahí no tinc latino. I com averigüe jo a on va l'agulla? Doncs pues anem provant, ajuda'm. Anem provant i ja s'apropem. I ahí ja és. Estira. Ai. I ja està, i aquest és el puntet que han fet ja. Perfecte. Més de 6.000 persones que han passat per ací. Perfecte, doncs pues, Jaime, un plaer, moltíssimes gràcies i seguim disfrutant d'este moment. Moltíssimes gràcies a vosaltres, gràcies. Bueno, continua així el goteig de persones que volen col·laborar en aquesta puntaeta, no? Dos puntaetes a la confecció del mantell de la Verge dels Desemparats. Moment històric, la veritat, el que està vivint-se així en la localitat d'Oliva, però això nosaltres no ens volíem perdre l'oportunitat. Estem parlant col·lectius, associacions, entitats, veïns i veïns de manera anònima que també volen estar, per exemple, col·lectius de festes. Així estan representats les festes del Rebollet i les festes del Crist de Sant Roc. Gemma Mena, de les festes del Rebollet. Gemma, molt bona vesprada. Bona vesprada. I representació les festes del Crist de Sant Roc, Mònica Berbegà. I Mònica, molt bona vesprada. Bona vesprada. No. Ara, primer, anem a veure les festes que recordem, no?, que a Ser Oliva, per exemple, les festes del Rebollet, hi ha molta devoció, molta participació, i quan se celebren? Pues les festes del Rebollet se celebren el 8 de setembre, bueno, comencen a partir del 9 d'agost, del 29 d'agost, sí. Que es fa el traslado de la Mare de Déu de la Iglesia de Santa Maria del Rebollet hasta Santa Maria. Sí. Allí pues, es fan 9 dies de novena i la festa major és el dia 8 de setembre. Molta devoció. Sí, n'hi ha molta devoció, tant així com en la font, perquè tenim un poc la Mare de Déu del Rebollet, sí, repartida. Repartideta, sí. I bé, té devoció. I les festes de Crist de Sant Roc, Mònica, quan se celebren i també hi ha molta participació? La festa gran és el dia 3 de maig i es comencem en novenari el dia 24 d'abril. Aleshores ja ho tenim ahir. Ja està ahir, les portes estan al caure. Sí, sí. Bueno, moment especial d'avui. No volíeu deixar de passar aquesta oportunitat per a participar, perquè això només passa una vegada a la vida. Des de luego. Això només passa una vegada a la vida. I nosaltres acabem de tindre ara també de celebrar el centenari del patronat de la Mare de Déu del Rebollet, així en Oliva. Fa, pues, el diumenge passat clausurarem,
I clar, i després d'una setmaneta pues, vindre així a pegar la puntaeta, pues, molta emoció. Molta de centenari a centenari, en aquest cas de la coronació de la Verge. Sí, exacte. Bueno, i vosaltres tampoc, no? Tenia que estar a circulatiu després dels Reis de Sant Roc en aquest moment. Sí, és important donar les circumstàncies que la Mare de Déu dels Desemparats tenim una devoció molt gran en el poble d'Oliva. L'altre dia vam vindre la Mare de Déu dels Desemparats i es van volcar completament tot el poble. Bueno, pues a seguir disfrutant d'aquest moment, gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bueno, estem ara amb Anna Cardona, ella és vicepresidenta de la Setmana Santa d'Oliva. Anna, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Pues encantat, i suposo que vosaltres també. Tu en representació de tot el col·lectiu de la Setmana Santa d'Oliva, que esteu en aquest moment històric. Així és, tenia que estar així el president de Junta Central de Germandats de Setmana Santa, però li ha sigut impossible vindre, entonces estic jo com a vicepresidenta. I això és un moment històric i molt emotiu. Això, la veritat és que ens ho diuen i no ens ho creiem fins que no venim així i ho veiem en car viva. Ha sigut molt emotiu, de veres, conforme has dit tu, és un moment històric i per lo menos hem tingut, no sé, saben que quan la Mare de Déu estrenarà el manto estaran les nostres puntaetes ahí i, bueno, representants d'Oliva, però sobretot m'alegre molt perquè estarem ahí la representació de tota la Setmana Santa d'Oliva. Perfecte, això està. Moltes gràcies. Vale, a vosaltres, adeu. Sí. Bueno, més col·lectius de les festes, les falles d'Oliva estan també així i estan molt ben representades. Parlem amb la presidenta de la Junta Local Fallera d'Oliva, Ramona Pérez. Ramona, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya la Fallera Major d'Oliva des de 2023, Estefania Chover. Estefania, bona vesprada. Bona vesprada. Fa el que pot. Encara no han arribat les falles i ja hem vist com té la veueta, així és que a cuidar-se. Bueno, moment especial, únic, no? Molt emotiu el que aneu a viure. Pues sí, perquè això, bueno, tu mateixa ho dius, és algo que ens passarà una vegada en la vida, així que tenim que estar sí o sí així. Bueno, vas a pegar també dos puntadetes tu? O tres, que el deixen. Perquè això ja pots dir que tu has ajudat a conformar el mantell quan es vega, no? Sí, sí, és un honor. Bueno, vas a cuidar-te la veu perquè les falles estan al caure. Sí, sí. Arribaràs en condicions. Sí, per supost. Bueno, pues no res, vos deixem que esteu a punt ja de passar a pegar la puntaeta, a disfrutar-ho i es veiem en les falles d'Oliva, d'ací poc. Bueno, assisteu tots benvinguts, així que a gaudir de les festes, clar. Vale, moltes gràcies. Moltes gràcies. Seguim, així. Bueno, ja estem en la recta final del programa i també ve així a la casa de la festa. De fet, té així el puntet, que vol dir que va pegar puntaetes al mantell de la Verge de Desemparats, la vicealcaldessa i regidora de gent gran, Anna Morell. Anna, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, diem de gent gran perquè ara mateixa, així darrere, estan del col·lectiu de pensionistes, són? La Junta de membres de la Junta de Jubilats i Pensionistes d'Oliva i bueno, com no, també estan participant en aquest moment tan únic, sí, tan històric i tan especial. Bueno, tot una festa per el nou mantell, per aquest centenari de coronació de la Verge. I clar, és una ruta que està fent tota aquesta campanya i Oliva forma part. Això és un honor, no? Sí, és un honor poder participar i de fet estàvem comentant abans en qui el partícip, no? Tota la gent que ha pogut fer possible que aquest event vingui a la nostra ciutat, però és cert que el donar la participació a la ciutadania, a les persones, al sentiment i a la devoció que tenen per la Mare de Déu, jo crec que és l'èxit que té este event, perquè al final quan el manto estiga acabat va ser el manto de la ciutadania en el que tots han format part i jo crec que és fonamental, ha sigut una iniciativa extraordinària de donar participació i sobretot també de la delegació de turisme per portar-la a la nostra ciutat, per avui el punt ser mediàtic, ser la ciutat d'Oliva i sobretot en algo tan històric, tan important i que juga en el sentiment i en la devoció de les persones. Per això és important avui este event i sobretot perquè marquem, no, ese punt. Anem a formar part la gent d'Oliva d'aquest mantó tan important per a la nostra Mare de Déu. Així és, i sobretot ja per acabar, l'agraïment és doble perquè de fet estava previst Matí Vesprada, però és tant les paradetes que té aquesta campanya que Angelita Suai té Jaime que fer, que se té que anar a migdia i no pot, però això, el fet d'haver pogut estar així una mitja jornada, això ja és un agraïment absolut. Sí, un agraïment, i com no també agrair a les associacions, als col·lectius que avui estan així, tenim a les falles, tenim representació de la Setmana Santa, representació dels moros, representació de les festes del Crist, del Rebollet, aleshores és meravellós, i de Sant Francesc. Jo crec que lo important també és fer partícip als col·lectius i a les associacions, perquè gràcies a ell,
a ells això ha sigut possible. Ah. Aleshores, sempre cohesió social, fem ciutat, fem comunitat i fem societat, i això sí, és fonamental. Bueno, Oliva ja forma part de la història del nom Mantell de la Verge dels Desemparats, el motiu del centenari de la seva coronació. Moltes gràcies, Anna. Moltíssimes. A seguir, que encara queda poc, però encara queda rata per disfrutar. Anem a veure com se mos dona bordar, bordar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Pues ja veuen, en Oliva és tota una festa durant tot el matí d'aquest dissabte. Ha tingut lloc, està tenint lloc aquesta campanya que, com veuen en les imatges, volen participar moltes persones. Un poc de molts és un poc el lema d'aquesta campanya, que dona l'oportunitat de participar en el brodat apuntada d'un mantell per a la Mare de Déu dels Desemparats, a motiu del centenari de la seva coronació. L'objectiu d'aquest projecte és realitzar un mantell històric commemoratiu, teixit, confeccionat i brodat per artesans valencians, valencianes i també amb valencians i valencianes. Així és que Oliva ha format part d'aquesta campanya i nosaltres hem volgut estar així per a contar-ho.